Així doncs, se li concedeix el títol de fill predilecte de Sarral al senyor Damià Amorós Rasanes. Amb molt d'orgull estic segur que ja sabeu que portaré aquesta distinció arreu del món, com sempre he portat el nom de Sarral. Moltes gràcies. I a l'hora de donar el títol també hem cregut convenient que el Damià és la principal persona d'aquest municipi per tenir la clau del nostre poble. Així que farem entrega de la primera clau del nostre municipi, aquesta clau, evidentment, feta amb alabastre de Sarral i que és un honor fer-li donar entrega amb el Pau Moreno per la gran feina que fa pel nostre alabastre. No sé com gestionar una herència, el Damià. El testament, el Damià. Una exposició, el Damià. Necessito parlar amb algú? Parlo amb el Damià. Això és el que fem tots els sarralencs i sarralenques. La seva trajectòria laboral se centra, veig-ho aquí, únicament i exclusiva en Sarral. Després de treballar 5 anys a l'alabastre, quan en tenia 21 es va incorporar a l'Ajuntament on ja el seu avi Damià, l'Indiano, havia fet d'alcalde als anys 40 i el seu pare, que també era el carter de Sarral, hi feia de auxili pregoner. I fins ara, vaja, fins al dia 28 de desembre. La meva vida ha sigut normal com qualsevol altre sarralenc. Infància, joventut, adult i en un futur, si tot va bé, vell o persona gran, com es diu ara. L'escola del poble, festa de quintos, dinars i sopars amb la colla, activitats de la Creu Roja, reunions, actes del patronat de l'ermita, celebracions de tir al parc, el servei militar, conèixer la Teresa i un conjunt d'esdeveniments que compaginava amb la meva arribada i l'inici de la meva carrera professional a l'Ajuntament de Sarral. D'aquests anys és digne de recordar la creació d'una d'aquelles bogeries de la gent de Sarral, els mariners de terra endins, la unió inicialment temporal i destinada a l'adquisició d'una ambulància per la secció local de la Creu Roja. He tingut la sort de tindre molts bons companys de feina, en Manuel Moles, gran historiador local, i gràcies al seu arxiu avui podem repassar i tindre la nostra història viva i recent. En Miquel Díaz, que he de dir que són ells dos les persones que em van iniciar i preparar per guiar a la feina dintre de l'administració local, junt amb els companys del dia a dia, la Joana, la Fina, el Miquel, el Jordi Renya, Ramon, l'Alba, la Dolors, la Jordina i el Xavier Salvador durant una temporada, junt amb el mestre de l'administració local i gran amic Joan Maria Selma. Si la meva feina ha servit per ajudar les persones i per tindre un Sarral millor, em sentiré molt satisfet. Portaré per tot arreu, com sempre sabeu que he fet el nom de Sarral, però ara a més portaré amb orgull el de títol de fill predilecte. Voldria acabar amb tots junts amb un fort Visca Sarral!